Un any més ens juntem així per a retre homenatge als represaliats, als assassinats per la repressió del govern militar feixista que va acabar en els somnis de molts i en la República, en la Segona República Espanyola. En primer lloc, se dipositarà la corona que encapçalava la comitiva en el centre d'un dels parterres. Un minut de silenci en memòria dels represaliats del règim militar feixista del general Franco. Inevitablement arribarà un dia en què els murs que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar. Els mausoleus de la vergonya cauran pel seu propi pes, perquè quan la terra brama fa remoure els fonaments, perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seva dignitat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. 75 anys després del colp feixista que va desencadenar un dels períodes de major repressió en la història d'Europa durant el segle XX, el qual projectà i portà a terme el sistemàtic genocidi de desenes de milers de persones, assistim a l'enèsima intentona d'esborrar del passat i condemnar a la desmemòria tants fets i tants noms que continuen esperant la seva reparació. Ara, i ja des de fa algun temps, en forma d'exhumacions sospitosament apresurades, irregulars, els objectius últims de les quals no és difícil separar d'algunes immediates conseqüències. Per exemple, la mercantilització dels seus resultats o, encara pitjor, la destrucció de proves que comporta l'indiscriminat saqueig de molts dels fossars presents al mapa dels horrors. No s'hi ha considerat suficient destruir documentació. En aquest vast pla d'instal·lar definitivament l'amnèsia col·lectiva, on va directament als espais físics que ens parlen de tot allò que no pot restar impune. És evident que són necessàries les exhumacions, però és clar també que n'hi ha certs protocols que marca una legalitat que alhora es voreja d'obligat compliment. Presència judicial, intervenció forense, pesquisa policial. La indefensió de les víctimes, la llarga negació dels seus drets perllongats en la marginació dels seus familiars a una investigació que desvelle la veritat i repare mínimament l'exclusió històrica,
la cada vegada més sòlida ocultació i manipulació de la memòria són assumptes massa presents com per a no lluitar i exigir tot just el contrari. I enmig de tot això, la burla de símbols com ara el monòlit del Cementeri General de València, insultantment erigit per a soterrar encara més els morts. Una nova arma de destrucció massiva amb la qual el pensament monolític ens continua recordant a aquells que, victoriosos fa més de 70 anys, ens segueixen ordenant en tots els sentits. Per tot això, els i les sotasignants d'aquest manifest exigim la retirada immediata del monòlit de la vergonya, l'anul·lació de la llei d'amnistia de 1977 i de la llei de memòria històrica de 2007, autèntics decrets de punt final orientats a l'anul·lació de responsabilitats en el genocidi i al control dels tribunals de justícia, impossibilitant qualsevol investigació real al voltant de les víctimes i els seus botxins, i les exhumacions judicials dels fossars. Veritat, justícia i reparació. Salut. Agustín Chofre Capellino, 60 anys. Juana Molero Sánchez, 46 anys. Sergio Vallesa, 64 anys. Mercedes Valero Ganao, 48 anys. Elena Murgui Ferrer, 86 anys. Gómez, 40 anys. Francisco Pérez Camora, 47 anys. Mira, un any. Un any? 15 dies. Manuel Salas López, 4 mesos. Vicente Simón López, 22 anys. Jorge Moral Martínez, 12 anys. Continuarem recordant-los, continuarem recordant els seus noms, però el que no hem de fer és oblidar-nos tampoc dels seus botxins i dels herois dels seus botxins, que són els que ara mateix posen dificultats en la restitució de la seva memòria, estiguen on estiguen en el govern que estiguen. Hem de continuar reclamant-la i hem de continuar reclamant, com al final del manifest, veritat, justícia i reparació per a tots aquells que van anteposar per davant de la seva pròpia vida la dignitat, la idea i el treball per tots. Gràcies a tots, vos esperem l'any que ve també, i ara podem cada un particularment posar el nom en els parterres que estan al voltant de nosaltres. Gràcies.
passen per damunt sense cap contemplació, profanant la nostra història amb absoluta impunitat. La justícia es tapa els ulls 4 dècades després. Els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. No descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat, traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van renunciar a la seva llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla.